extraordinària del Consell Ciutadà Valencià per analitzar els resultats de les últimes eleccions europees del passat 9 de juny. El primer que vull fer és donar-vos les gràcies a la direcció de Podem i especialment a la militància que s'ha triat aquesta campanya a l'esquena, pegant cartells, transmetent els nostres missatges i defensant una posició ètica. Bona vesprada. Celebrem avui aquesta reunió extraordinària del Consell Ciutadà Valencià per analitzar els resultats de les últimes eleccions europees del passat 9 de juny. El primer que vull fer és donar-vos les gràcies a la direcció de Podem i especialment a la militància que s'ha triat aquesta campanya a l'esquena, pegant cartells, transmetent els nostres missatges i defensant una posició ètica de pau i de drets. Heu demostrat que Podem és un projecte impulsat per gent decent que té la ferma voluntat de posar en peu a l'esquerra transformadora. Gràcies. El resultat que va obtindre Podemos és un signe de recuperació dins de l'espai polític d'esquerres, però cal mirar més enllà i cap demòcrata pot estar satisfet d'aquests resultats. No ens conformem en absolut. Europa ha continuat el procés de desplaçament a la dreta que venia patint en detriment de les forces liberals i els verds. I és innegable que el consens bèl·lic a Europa ha vençut amb una majoria que espanta. Eixes forces d'extrema dreta triomfen en molts països allargant l'ombra de la guerra i de l'austeritat i, per desgràcia, dominaran el Parlament i l'agenda política. I és un error pensar, com fa Pedro Sánchez, que la divisió del vot de dretes beneficiarà el bloc progressista. No és veritat. Donar visibilitat i legitimar les posicions feixistes mitjançant fake news des dels mitjans de comunicació, sense lleis que puguen frenar aquesta desinformació, només els farà créixer. Aquest resultat deixa clar que les esquerres ens hem de reforçar. No hem de caure en la moderació i aplicar les mateixes polítiques que la dreta i l'ultradreta, com fan els socialdemòcrates, perquè això només aconseguís donar-li via lliure als ultres. Necessitem frenar a l'extrema dreta amb més drets i també amb una llei de mitjans ambiciosa. Des de Podemos hem començat ja aquest camí de reforçament. Podemos és la força que més eurodiputades té a l'esquerra del PSOE. La gent que defensa la pau, la fi del genocidi i l'avanç en drets socials tindrà veu a Europa a través d'Irene Montero i d'Isa Serra. I també els valencians i valencianes, que les hem secundades, tindrem representats que traslladaran les nostres demandes i continuaran defensant la protecció del nostre territori i de la nostra cultura. Pel que fa a la política nacional, sense Podemos en el govern, veiem com tenim un govern paralitzat, que no avança, que només parla d'amnistia i de corrupció mentre continuen pujant els preus de l'habitatge o dels aliments. Un govern que continua venent i comprant armes a un estat genocida com Israel, que continua enviant armament a una guerra contra una potència nuclear fins que hagin d'enviar soldats espanyols a morir a Ucraïna. Per això és fonamental que més gent es comprometa políticament, es comprometa amb la pau, amb els drets humans, lluite contra l'especulació, contra les retallades i vulga millorar la vida de la gent treballadora. És fonamental fer política i no caure en l'antipolítica ni en la resignació. Hi ha moltes coses que han de ser canviades i la militància de Podemos continuarà lluitant per això. Una de les maneres de construir una societat millor és l'aprofundiment democràtic que suposa el republicanisme. Per això també animem a la nostra societat a participar en la marxa republicana del 16 de juny per a dir alt i clar que la monarquia és una institució obsoleta, corrupta, que és anacrònica i sense sentit i que volem que Felip siga l'últim, que si Leonor vol regnar es presenti a unes eleccions com fem tots. Només amb una societat republicana que protegisca els serveis públics i la llibertat en un sentit ample podem tindre futur. Us esperem a tots i a totes i especialment també a les persones LGTBI en l'orgull. El pròxim 28 de juny reivindicarem que tenim dret a ser qui som i a estimar a qui vulguem. I denunciem també que el govern municipal de València i el govern autonòmic, al costat dels seus socis negacionistes de Vox, han intentat boicotejar aquest dia tan important. Tenim un vicepresident que nega la violència LGTB, ajuntaments que censuren llibres i obres d'arts, i un govern hipòcrita que utilitza l'orgull per blanquejar retallades en drets feministes i LGTB. Des de Podem mostrem tot el nostre suport al col·lectiu Lambda i us convoquem a tots i a totes a acudir a la manifestació del 28 de juny a València i també a altres pobles i altres ciutats. Allí ens veiem, força, que la lluita segueix. Gràcies.